signem un conveni de cessió d'una gossa d'un agent de policia, propietat d'un agent de la policia local, que cedeix a l'ús a l'Ajuntament. I això és la conseqüència de la creació d'una unitat canina que es vam aprovar el dia 15 de novembre amb Junta de Govern Local i que era una reivindicació des de feia molt, que fa ja molt de temps. Justament és un dels punts que portàvem el nostre grup polític en el programa electoral i hem tardat per qüestions tècniques i era una cosa complicada de plasmar en un conveni perquè hi ha pocs ajuntaments que tinguin feta una sessió d'aquest estil, però finalment ho hem aconseguit i avui doncs, hi ha aquesta signatura d'aquest conveni. Aquest gos ha estat educat per detectar substàncies estupefaents i també doncs, serà un gos no massa de defensa, però que també pot ajudar a dissuadir per raons de defensa. Amb la qual cosa, doncs, a veure, té el curs de l'escola de policia, és un gos degudament format, també ha rebut la formació de guia caní al propietari d'aquest gos, que avui, com dic, assigna el conveni de cessió d'ús. A partir d'avui mateix, quan s'hagi assignat el conveni, aquest gos ja formarà part de la policia local. És un gos de treball de línia DDR, és un pastor alemany, encara que no sembli, perquè estem acostumats al pastor alemany negre i foc, i és tota negra, i la seva companya, que no vindrà de moment, que està a casa, és una sable, gris, i és perquè si té un problema que no pot venir, doncs tenir el gos de substitució. Han de poder trobar el que és la substància per la qual se li sinistra. Aquest està amb marihuana, haxís i cocaïna. Val? Hem de posar-li la quarta, que ja veurem, hem de parlar amb el cap de la policia, regidora, quin tipus de substància volem posar. Val? Seria l'última a afegir-li. S'ensenya a través del joc les substàncies que han de cercar. Val? Se li posa un xurro, que se li diu, val? D'ensinistrament. Jugues amb ell, a ell li agrada mossegar, és el que més li agrada, com un joc. Ella tiba, tu li agafes, llences i mica en mica a dintre li vas introduint les substàncies que vols que ella associï. Quan té això associat, val, li treus i ja només busca la substància. I quan troba la substància, nosaltres, sense que ella ho vegi, li llancem la joguina, que és el xurro aquest. Aleshores associa cada cop que troba aquesta olor, juga. És tan simple com això, no té res més. Ho podria agafar qualsevol altra gent que tingués el curs fet de guia, no hi hauria cap problema, més que res per la forma de treballar. La gossa entén unes pautes molt marcades i sense aquestes pautes la gossa no faria les coses que ha de fer. El nom que té del pedigrí, del criador, és un nom que li posen conforme a l'abecedari. Segons el tipus de camada, o sigui, els anys que porta, la A, la B, la C, té un nom. Aquesta es diu Elisca de Vilomara, que és el seu nom, diguem-ne, al pedigrí, però de nom és Rose, perquè és més curt, més sec i és més fàcil. El primer és treure la gossa, que faci les seves necessitats, que tregui l'estrès, vale, del viatge, del transportir, que faci una miqueta d'esbarjo, juguem, si toca menja, vale, i es guarda fins que es comença el servei. Segons es requereixi, se'n va a institut a fer patrulla a peu pel casc antic o vehicles o domicilis, el que serveix requereixi.